quadre em fa pensar amb la nostra costa de l'Empordà, de roses, Empúria Brava. El mar no s'hi veu ni cap peix ni res, igual que el cel no s'hi veu cap núvol. Jo crec que les dues no saben que s'estan pintant. Com a títol en aquest quadre li posaria... No sé ben bé com li posaria en aquest quadre, però com un petit subtítol li posaria... Està relaxat.